som a Maltea, som un grup que es va formar a Holanda. Maltea és el nom d'un dels satèl·lits de Júpiter i també de la cabra, com digueu en català? La cabra. La cabra que va amamantar a Zeus. Així que vol dir com algo molt lleig que pot donar vida a algo bonic o important. Personalment, jo sí que fa molt de temps que vaig triar el violoncel, en aquest cas, com a forma d'expressió i després de tenir com així una educació més aviat clàssica, llavors, gràcies a formar aquest grup de Maltea, és on vaig com experimentar més aquesta llibertat amb l'instrument, amb la veu, cantant. Des de fa ja anys que vam començar el grup, vam decidir que fem la nostra música, sigui com sigui, sense pretensions de fer aquest estil o aquest altre, no? El que ens surta depenent del moment vital, de l'estació, de lo que sigui. Creo que las influencias son variadísimas y son como muy personales. Y es cierto que en algunos temas a mí me ha parecido que hay como... se nota más esta o tal influencia, pero luego en cómo está construido el tema ya como que eso se desdibuja. O sea, me da la sensación de que las influencias musicales son como muy personales, muy para adentro, y que lo que sale más es como una influencia vivencial. També és molt bonic com veure perquè el Xaquín, que és de Galícia, doncs moltes vegades li surten les lletres en gallec, llavors hi ha com molta diversitat, a mi em surten en català, n'hem fet algun en castellà, poquetes en anglès, perquè van estar als Països Baixos, però sí que és com molt bonic com aquesta diversitat, espontanietat també, perquè surt així. Al principi, sobretot, que estàvem a fora, ja sense buscar-ho, una mena de nostàlgia, de melancolia en els temes, de trobar a faltar la teva terra o el teu lloc, però després a vegades pot ser el contrari, pot ser que tinguis ganes d'algo nou i que sigui la cançó més alegre i festera, però sí que pot ser que hi hagi aquest element de connexió amb la terra pròpia de cadascú. Sí, també és com, hi ha com bastants elements paisatgístics, o sigui, com que la nostra música a vegades, que ens han comentat que potser clarament veus paisatges de muntanya o de sobte com més mar Atlàntic. De definir com el més curt possible seria com si anessis a un concert d'un cantautor, però en aquest escenari el cantautor són 3 cantautors, amb aquesta cosa coral de les cordes i les veus. Doncs nosaltres som a Maltea i el 7 de juny ens trobareu al Festival Neu, a Sant Martí Vell. Porteu barrets. Ah, sí, porteu barrets.